Bon vespre. No sé si és el moment d'estirar-nos una mica, perquè Déu-n'hi-do l'hora baixa que duim, No sé si hauríem de cantar qualque cançó i reprendre això. Començar. Bon vespre. Primer de tot vos present la meva companya, és na Pia Verger, i ella és aquí sobretot com a docent de cursos de català però per a persones adultes. La seva experiència sobretot ha estat en aquest camp de l'ensenyament per adults i ha fet cursos per moltes institucions com l'Institut d'Estudis Baleàrics, l'Obra Cultural, Paraula, i darrerament ha estat l'autora d'un material que avui vos presentarem, que ha elaborat per a la Direcció General de Polítiques Lingüístiques, que és el joc de l'Òquia, que també l'heu pogut veure durant el temps de la pausa. A part del joc de l'Òquia, també vos presentarà un altre material que s'ha reeditat fa poc, que es diu A l'abast. Gràcies, Aina. Bé, doncs això, avui vespre us presentaré dos dels materials que han estat editats en els darrers mesos per la Direcció General de Política Lingüística i, en primer lloc, es tracta d'una reedició d'un material que ja tenia més de 20 anys i que convenia renovar-lo. A l'abast. Aquest fou editat el 2001. A la presentació, el llavors conseller d'Educació i Cultura, el senyor Damià Pons, ja diu que es tracta d'un primer tast de la llengua de les illes. I, efectivament, es tracta d'un primer tast. Consisteix en un recull de frases freqüents en situacions lingüístiques habituals de la vida quotidiana, des de salutacions bàsiques, hola, bon dia, a presentacions, som-en, som-anar, viscar, o demanar informació, on és l'estació de busos, o expressar necessitats imminents, necessito un metge. Són de més 13 pàgines amb frases i expressions bàsiques traduïdes a diferents llengües. En l'edició actual s'han fet, esclar, amb modificacions i actualitzacions necessàries per adaptar-los al nou temps. En l'edició del 2001 hi havia de dins un CD, que sempre cau, per poder sentir les frases. I ara, esclar, hi ha una pàgina web, alabast.caip.cat, on s'inclou l'opció d'àudio. D'altra banda, també cal dir, i és important, que abans de l'edició es va fer un estudi de les llengües més parlades a cada illa, que n'ha parlat abans en Lluís, que el va fer a Catalina Canyelles, i es va decidir fer-les en 13 idiomes i a darrera hora se'n va afegir un altre, encara, l'ucraïnès, per motius que tots sabem. En podem trobar en xinès, búlgar, amazic, basc, wolof, àrab, etc. I això, és clar, fa augmentar el nombre de persones que fan els primers contactes. Se n'han editat 18.250 exemplars que foren distribuïts pels centres educatius de totes les illes, pensant en els pares i mares, sobretot, els infants nouvinguts, alguns tenen altres materials, però, clar, també s'ha distribuït a entitats socials diverses, associacions, ONGs. Han estat molt sol·licitats perquè des de març del 2002, que es van començar a distribuir, fins ara ja s'han acabat i ara s'està plantejant fer-ne una altra reedició per l'acollida que han tingut. Creiem que és important posar a l'abast, com diu el nom, a mans de persones ben diverses en cultura i llengua, perquè en molts casos és el primer contacte escrit amb el català i que poden fàcilment entendre al ser bilingüe. A més, a les darreres pàgines, i això és important, a les darreres pàgines del llibret troben una llista de recursos per aprendre el català, tant en línia, per exemple, Mallorcat o vocabularis visuals, o EP, Escolta i Parla, i webs de ràdio i televisió de les Illes Balears en català. I també, esclar, hi poden trobar les adreces i els telèfons de l'Institut d'Estudis Baleàrics, de les escoles oficials, dels centres de català de les diverses illes i entre altra informació.
La persona que s'ha encarregat de la tria de frases és na Catalina Jané, tant d'aquesta edició com la de l'anterior. Per tant, experiència assegurada i fins aquí a l'abast. I ara, que trobem que és una eina important i bàsica pels primers contactes, i ara, si voleu, ja passa a l'altre material, que l'heu trobat allà, és aquest. Ja es tracta d'un joc. N'hem parlat molt de jocs avui i realment és una bona eina. Vull presentar-vos aquest joc que ja està enfocat a l'aprenentatge del català en els nivells inicials, però que, com veureu, també es pot fer servir per qualsevol nivell. Es tracta del joc de l'oca riallera. El disseny és molt atractiu, com podeu veure. Les il·lustracions són d'una jove menorquina, la Neus Carrera, i el primer que crida l'atenció és el disseny, els colors. Però què és l'oca riallera? L'oca riallera és una oca que cada any passa per l'Albufera. El seu bec té una forma molt especial, que sembla que riu, d'aquí el seu nom. Perquè tothom el pugui veure, entrarem a la web on s'ha reproduït tot el joc. És important perquè podeu imprimir el joc. En un moment donat, si no el teniu materialment, s'ha repartit a totes les escoles, això sí, però si se necessiten més, se pot reproduir, se pot imprimir. Aquí podem ensenyar, Aina, el material imprimible. El web que diu material imprimible, Exacte. tant el tauler gros com el petit. Sí, aquí tenim el tauler i de manera que si no tenim el material ja el podeu imprimir, però volia parlar també del joc de l'oca, que és centenari, ja ho veureu a la presentació, tant aquí com allà, que els templers ja l'utilitzaven per fer el camí de Sant Jaume, sobretot en aquell moment que la gent no sabia llegir, i era una manera d'indicar el camí. I està ple de simbologia, molt interessant. No és casual que tingui 63 caselles, representava l'edat sàvia i experimentada, difícil d'aconseguir en aquells temps, i com que molts no ho aconseguien, hi ha també el símbol de la mort, la calavera. Els pous, els rius, les presons també tenen la seva càrrega simbòlica. En aquell moment els animals de granja no eren cans, eren oques. I representa el recorregut vital de les 63 caselles. Però com se juga, no? En què consisteix el joc? I per entendre'ns ràpidament, perquè ara no explicaré les normes, el joc de l'oca riallera és com una combinació del joc de l'oca i el trivial, o qualsevol joc de preguntes i respostes. Jo en sé més que tu, atrapa on si pots, qui la sap més llarga, per citar diferents concursos populars d'IV3 o de ràdio. Ara bé, com al trivial, les preguntes estan escrites en unes targetes i les respostes també. Clar, també hi ha daus, llavors aquí hi ha 100 targetes de nivell inicial i 100 targetes d'un altre nivell, que és A2, una 1 i una 2. Aproximadament, vull dir que la frontera entre A1 i A2, potser algú trobarà que aquella podria estar en un altre grup. Bé, els aprenents es van fent preguntes uns als altres, amb les targetes i tirant un dau, que va avançant per les caselles, i els que pregunten, evidentment, que també aprenen mirant les respostes. El que diu aquí, diu que en un principi l'oca riallera vol ser una eina per ajudar a aprendre vocabulari i consolidar estructures lingüístiques que facilitin al nou parlant comunicar-se amb un clima lúdic de cooperació i confiança. El joc també promou l'espontaneïtat en les intervencions orals, mentre es fan mecànics els usos bàsics del llenguatge més corrent. Però el que trobo més interessant del joc és que els mateixos professors, professores, monitors, monitores, poden incorporar preguntes. Ves aquí, poden incorporar preguntes i també poden fer que els seus alumnes, els seus aprenents,
en facin de preguntes. És molt fàcil editar les preguntes, se pot escriure damunt i fer preguntes amb respostes. Llavors poden editar-les i poden fer el seu propi joc. La idea és anar ampliant el nombre de targetes. Ara mateix està en marxa l'elaboració de noves preguntes, 200 preguntes més per incorporar-se al joc i fer una 1 i una 2, però poden fer un B1, un B2, etc. Vull que vegeu la facilitat que tindrem de crear targetes amb preguntes i que es podran guardar les preguntes i fins i tot imprimir. I en tot cas, si les voleu imprimir buides, se poden emplenar a mà. I si bé el joc està pensat per nivells inicials, com ho he dit, també es poden fer tot tipus de preguntes per altres nivells d'ortografia, de lèxic, de sintaxi, de barbarismes, de C2, el que vulgueu. Un altre avantatge que té el joc, a vegades ens passa que no tenim 40-50 minuts en una aula i per això s'ha creat el tauler de la Oca Riallera de Dinar 4, que és aquest, és per aquí. És un tauler petit de 39 en comptes de 20 minuts. És un Dinar 4 perquè es poden fer fotocòpies i se poden distribuir 2 alumnes aquí, 4 allà, 6 allà, els que siguin. També es pot jugar en grup, evidentment. Se n'han fet 1.000 exemplars, se n'han distribuït per les diferents illes, ara fa uns 15 dies, no arriba, tant a centres educatius com a centres i institucions d'aprenentatge del català per a adults. El joc, ja sabem, ja ho hem vist, és una bona manera de socialitzar, de divertir-se, aprendre, i res, espero haver-vos encomanat les ganes de conèixer el joc, jugueu, divertiu-vos tant com jo m'he divertit fent-lo, i per acabar vull agrair perquè s'ha d'agrair, si no és aquí això, perquè hi ha un equip de persones darrere que m'han ajudat a tirar endavant el projecte. Vull agrair la feina de les 2 dinamitzadores de política lingüística, na Laia Carreras i na Maria de Lluca Mengual, i també el cap de Servei de Foment de l'Ús del Català, en Gabriel Rossinyol, i escalar peça clau a la directora general de Política Lingüística, Ana Beatriu de Fiore. Sense aquestes persones no hauria estat possible. Gràcies i a gaudir-ho. Bon vespre, farem via perquè supos que friseu tots, que com sempre anem malament de temps. Bé, en Tomàs és meu company, en Tomàs Oliver fa feina en el CET de Calvià actualment i jo som na Margalí de Barcelona que faig feina en el CET de Manacor també actualment, tots dos en comissió de serveis. Nosaltres som docents, com la majoria de vosaltres que sou aquí, i volem presentar una eina, en aquest cas no és per utilitzar amb alumnes, és una eina de treball docent, és una eina sobre vocabulari i terminologia de la nostra professió, la professió docent. Va néixer com una eina, la idea va sorgir dins un CEP com a eina per donar una mica més de precisió lèxica a la feina que fèiem en el CEP, com un glossari de la formació del professorat, i així està presentat. Ara, quan puguem ho veureu. Després se va estendre aquesta eina a la resta de CEPs de les Illes Balears i ara una comissió, que hi ha una persona de cada CEP i una persona de servei de normalització lingüística i formació del professorat, s'encarrega de validar els termes que se proposen, donar-li forma i ara fa poc l'han pogut publicar a una web perquè el pugui estar a l'abast de tothom. Perquè la varen crear aquesta eina terminològica. Ara ja m'apareix que ja la veus, està a la pàgina web Formació i Innovació Educativa de les Illes Balears. És una pàgina on també trobareu situacions d'aprenentatge i altres recursos que podeu utilitzar com a docents, i la varen crear perquè ens preocupava una mica, primera, la precisió lingüística quan parlaven d'una metodologia determinada, quan parlaven d'una fase de l'avaluació, per exemple, diferenciar bé el que és avaluació formadora, avaluació formativa, avaluació inicial, etc. Ara no m'estendré molt.
i també perquè observàvem que a vegades entre nosaltres mateixos de la xarxa de formació del CEP no utilitzàvem les paraules igual, i quan no utilitzes les paraules igual no dius el mateix. Llavors necessites un vocabulari rigorós i precís per poder saber de què parles i poder actuar amb més coherència pedagògica. I va ser quan per això ho vàrem decidir, però també hi havia un altre element. Primera, que normalment aquest vocabulari professional l'utilitzam en català, en aquest cas els docents no tenim massa problema per això, però sí que observàvem una introducció elevada d'anglicismes innecessaris. De qualque manera, pareix que si dius una paraula en anglès ets més viu que si la dius en català, com passava a altres èpoques que aquella paraula en llatí perquè pareixia que en sabies més, no? Ara passa un poc en anglès. Llavors vàrem trobar que si tenim paraules en català, evidentment les hem de fer servir. I és vera que a la literatura pedagògica a vegades trobam una utilització d'anglicismes innecessari. Normalment se posen en cursiva, entre cometes, etc., però no s'utilitza la paraula en català. Crec que ja el veus, ara sí. Sí, baixa un poc. Bé, se diu conceptuari i la manera de... No m'ho deixa. Bé, el vos presentam i podeu entrar quan vulgueu, hi ha un cercador i també, molt important, sí que pot pitjar aquí, és crear un formulari que qualsevol de vosaltres pot fer una proposta d'una paraula que necessita i que no hi és en el glossari. La podeu incorporar bé totalment o bé només parcialment i després l'equip de validació s'encarregarà de cercar la definició, la font, sinònims, etc. Té diversos apartats. Hi ha la paraula, hi ha la definició, hi ha sinònims a vegades i la font si és que l'han agafada d'un lloc determinat. Ara hi ha un centenar de paraules. Abans ho hem provat i anava bé, El que passa és que hi ha un problema d'administració de la pàgina. Sí, ara sí, s'ha carregat. Bé, ja veus, aquí teniu, ara en Tomàs posarà una paraula, per exemple, posarà un anglicisme d'aquests que s'utilitzen moltíssim. Jo tenc una guerra amb aquest anglicisme, però és una batalla pràcticament perduda. Ja veureu que l'han posada, tothom diu fer feedback en els alumnes, jo és una guerra que tenc, fins i tot he tingut discussions amb professors d'universitat per l'ús d'aquesta paraula, perquè tenim una paraula nosaltres, que és retroacció. I, de fet, a les institucions d'aprenentatge, el servei d'ordenació curricular utilitzen aquesta paraula, retroacció, supervisió, revisió. I què fa el cercador? Si vosaltres només la sabeu en anglès i també la té, la pots cercar, però te la posa en català. I si pot baixar un poquet, aquí veus sinònims, més a baix la definició, i després quina és la font. En el cas que hi hagi una font. Si és una adaptació, no hi ha font posada. I, per exemple, una altra paraula que havíem parlat de posar... Aprofitant les al·lotes de Sineu que han parlat de comunitat lingüística, podem anar... Espera, on és? No, aquí baix. Ai, espera. El cercador té una sèrie de problemes que el programa no m'ho deixava fer i s'ha de posar sense accents, en majúscula tot, per cercar. Llavors la paraula sí que surt. De totes maneres ho especifica la pàgina. També veus que està en diferents idiomes. A vegades no són paraules que s'utilitzen en anglès, però sí que convé a vegades aclarir conceptes. En aquest cas, tenir tots la mateixa definició, el mateix concepte de comunitat lingüística, en aquest cas va molt bé. N'han parlat de Sineu, crec, no? Han utilitzat aquest terme quan parlaven dels intercanvis.
I bé, jo crec que ja està, no? Hi ha un centenar de paraules, més d'un centenar de paraules actualment, però vos, si podeu pitjar en el formulari... Bé, no, espera, bé, és igual. Bé, aquí teniu els formularis, un formulari Google, qualsevol de vosaltres pot fer una proposta. Sí, i si aneu a baix, on és... No, era aquí el formulari. Espera, torna-hi, si no te sap greu. Sí. El formulari és aquí, sí. Aquí. Aquí. Exacte. Si veus que té algun cants obligatori, però realment en té molt pocs. Si pot posar, per exemple, marcar aquí introdueix un mot, pot posar el que vulguis, següent. Això sí, si és un docent, vos demanarà un correu electrònic perquè, idò per dir-vos, hem entrat la vostra paraula, no l'hem entrada, o l'hem entrada però l'hem retocada, el que sigui, per dir-vos alguna cosa. Llavors hi ha camps que són obligatoris i camps que no. No importa, basta que poseu la paraula, el nom i el correu. La definició, tot això, si ho sabeu, ho teniu clar, molt millor, però si no, l'equip la cercarà. I si pot tornar a la pàgina... També només n'hi ha una ara, però si és tenir diferents infografies, que en teniu una a la dreta, aquesta infografia la vos podeu descarregar, la podeu passar, si voleu, per xarxes, per exemple, dins el centre, si la voleu utilitzar la comissió lingüística, en aquest cas són paraules totes de vocabulari de tecnologies digitals, no? Sí, en línia, llista de comprovació, llista de control, crec que de tallafots, etc. La podeu anar passant com si la voleu passar per xarxes determinades, posar-la a una web vostra, el que vulgueu, o també per alumnes. Ara només en tenim una de feta perquè comença a caminar aquesta pàgina, però bé, és un glossari que va néixer, ja vos dic, com a ús així molt particular, però que varen trobar que el podíem utilitzar tothom. I esperen que tingui llarga vida i moltes més paraules. Si voleu entrar a la pàgina, vos recomanem entrar en una finestra privada, perquè si no tenim problemes, bé, ja ho heu vist que hem tingut problemes tècnics. Entreu en una finestra privada i podreu entrar, d'acord? I res més? No, ja està, moltes gràcies. Esperem que vos sigui útil, sobretot, s'ha creat per això i per donar també coherència a la feina que feim. Per mi som els darrers, recordeu assignar la sortida i ens veiem demà a les 9. Gràcies per venir.